Són les 9 del matí. Sona el despertador en un pis de Gràcia. L'Adriana es desperta amb un objectiu al cap. Avui s'enfronta a la segona jornada del nedador complet del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Es tracta d'una competició dividida en dos dies que permet a l'esportista escolar gaudir dels diferents estils de natació. La cursa se celebra a la tarda, però l'Adriana planteja la jornada amb antelació. Ha d'esmorzar bé, preparar la bossa i mentalitzar-se. Tots ells, factors indispensables per gaudir de la cursa. La nostra protagonista té 10 anys i competeix a la categoria Leví de les diferents competicions del CEP. Cada setmana entrena al Centre Esportiu Claret amb un equip d'esportistes escolars. Són 4:45 i la mare de l'Adriana l'ha acompanyada fins al Centre Esportiu Santa Isabel. Un cop allà es retroba amb la Laia, que també competeix al Claret. Dins la instal·lació, esportistes i familiars se separen. Els adults omplen la grada mentre nens i nenes de diferents clubs i entitats de Barcelona es canvien per accedir a la piscina. Abans de començar la competició, l'Adriana, els entrenadors i els companys i companyes del Claret es reuneixen per repassar els punts claus i fer unes quantes piscines d'escalfament. Som uns 40 nanos en l'equip i planifiquem la temporada de menys a més a nivell d'importància de competicions. Nosaltres comencem fent com una prova amb el que és la prova Nadal, amb la Copa Nadal, i conforme anem augmentant, es va avançant la temporada, els entrenaments són més intensos i ens enfoquem bàsicament per la Copa Barcelona 92. El fet de participar en competicions com el nedador complet ajuda després a escollir quin és el millor estil per cada nano. El nedador complet no és una competició on els participants neden tota l'estona, sinó que ho fan en moments concrets de la jornada. L'Adriana porta setmanes preparant-se per aconseguir la millor marca possible. Aquesta vegada li ha tocat la sèrie 40 i la 61. Primer competirà en l'estil d'esquena i després en el de crawl. Quan arriba el seu torn, està concentrada al 100%. 3, 2, 1... Sona el xiulet de sortida i es llença a l'aigua. Màxima intensitat fins a completar la sèrie. Una gran experiència esportiva que posa en joc valors com l'esforç, la motivació i qüestions com la gestió de les emocions. Bueno, jo sempre abans de les competicions estic molt nerviosa perquè, no sé, estic molt nerviosa per com m'anirà i jo crec que aquesta competició m'ha anat bé. De reull, doncs, he vist com les altres nedadores i en un moment he vist que anàvem menys o menys igual que jo, llavors m'he intentat esforçar una mica més perquè a veure si les podria avançar. Donar-li les gràcies al Consell perquè faci aquest tipus de competició que motiva molt els nens que estan aprenent i que, bueno, és molt monòton tot el dia anar a nedar sense algun al·licient extra, com pot ser aquestes petites competicions. La competició del nedador complet és una de les proves imprescindibles per a tots els i les amants de la natació escolar. Ara toca centrar-se en la pròxima, que arribarà al maig, la Copa Barcelona 92. Un nou repte per a l'Adriana, que li farà guanyar experiència com a nedadora, però sobretot com a persona.